Hola, Benifarats. Se trobem davant del mural que està pintant Ivan Tortajada així en els 4 cantons. A continuació, vos deixem la xerrada que hem tingut en ell, en els seus pares i les declaracions de l'Ajuntament de València. Esperem que vos agrade molt. Pues va sorgir un poquet des de l'any passat, quan farem el Benifarart, la primera edició, i que jo li vaig comentar a l'alcaldessa: tenim que fer un mural així en el poble, i ella s'ha quedat ja en el run-run, no? I enguany m'ho va proposar, dic, sí, pensa que es pot fer. I res, i ho tirarem avant, i fins al dia d'avui. Jo el primer que vaig pensar és que representara a Benifarats, no? I l'entorn. Entonces, si jo pensava en Benifarats, el primer que se me venia al cap era l'horta i la imatge del carrer Major o, per exemple, el carrer La Liana, que és al costat d'on jo visc, tot en les casetes, en la gent fora, venint la fresca, en les caires, sopant al carrer. Aleshores, vaig intentar mesclar tot això en una il·lustració, no? En un mural. Jo encara no l'he vist de lluny, perquè com no faig aquest recorregut, però sí que és de veres que està en un molt bon punt. Vàrem proposar també 4 o 5 llocs diferents i al final, content de que acceptaren en aquest, perquè està en un molt bon punt dins del poble. Pues para nosotros es una alegría muy grande. És un honor. Sí. Jo és que no sé ni com ho fa, però ell fa 4 línies i després se posa Ell s'aclarís. I al final diu, com és d'això? Sí. Pues que espero que ens agradi a tots, perquè ell ho està fent amb molta il·lusió, perquè sí que ell volia fer alguna cosa en el poble i sempre li ha agradat fer alguna cosa per Benifarats. Entonces, li ha vingut aquesta proposta i ell l'ha acceptat i està fent el màxim que puga fer en tota la il·lusió del món. I ell serà feliç quan acabe, però clar, al principi sempre és la tensió de que t'acople tot el que tu vols fer, però molt bé, li quedarà bé, segur. Pues l'Ajuntament des del primer moment ha apoyat aquesta iniciativa que ens va parèixer molt interessant. Crec que és fonamental el apoyar lo que és la creació artística, però sobretot el portar l'art al carrer i que el pugui disfrutar tot el poble. I d'això es tracta, de poder disfrutar de la creativitat i el talent d'Ivan, que és fill d'aquest poble i que, per supost, nosaltres des del primer minut l'hem apoyat i l'apoyarem sempre. Així que estem molt contents del resultat, hem vingut a veure els avanços, anem seguint-lo dia a dia i estarem així, per supost, el dia que s'acabe per a inaugurar-lo. Des de l'alcaldia de Benifarats estem encantats en l'Ajuntament de València perquè des del primer moment que se va plantejar la iniciativa la va apoyar i no ens ha ficat mai ningú problema. I estem veient que el mural està molt acceptat per la veïna del poble i ja es comença a socialitzar, que va ser fomentar també la fresca que se vol recuperar, que els veïns tiren a faltar, i ja està fent-ho perquè la gent se para molt a veure el mural, encantar i del resultat que està tenint, i damunt la sort de tindre a l'artista Iván. Yo lo conozco a Iván desde siempre, desde el mundo fallero, y la verdad es que es un referente. El color, yo siempre que veo a Iván es el color, cómo domina todos los colores, y yo creo que esto para Benifarats va a ser una referencia. Estamos todos muy contentos.